Soc la Maria Mercè Quartiella i us llegiré un fragment de Flor salvatge. La dona mira el vell, el rostre esverat. Mai no havia vist un mort tan a prop. I què hem de fer, doncs? L'home s'ajupa amb dificultat, els genolls unes xarneres rovellades. A la ganzoneta, la panxa li reposa sobre les cuixes toves. Compon una figura estranya, amb la camisa verda i la gorra. Sembla un follet gras i rabassut, que ha perdut agilitat. Per un moment, té la sensació que mai no es podrà tornar a aixecar, com si alguna molla imaginària dins les ròtules hagués traspassat el límit d'elasticitat i hagués perdut la possibilitat de reprendre la posició vertical. Ja no té edat per aquestes bestieses. Apropa amb dificultat l'orella al pit del mort. No sap ben bé què hi espera sentir, potser una respiració tènue, el sotrac d'una bomba vella que sembla que s'atura, fa uns quants espatecs i al final torna a posar-se en funcionament. Però del costellam prominent, ample i rodó com el d'una balena encallada a la sorra, no en surt cap soroll. L'home és mort, definitivament, i el vell li puja per l'espinada un sentiment fosc i espès, llengua de lava densa i calenta que s'escampa a poc per tot el cos com una herba enfiladissa, parsimoniosa i inexorable, arrepant-se a cada òrgan, a cada vena, a tots els ossos. És mort, un mes entre els que el precedien i li feien d'escut s'ha precipitat pel penya-segat de l'altre món sense cap mirament, sense avisar-lo. Sent que avança una passa a contracor i es col·loca més a prop de la timba. Hem de fer carro al cotxe, diu de sobte, i mentre parla posa una mà a terra i mira d'aixecar-se sense èxit. Es nota el cos com una massa inútil i pesant de la qual, de vegades, li agradaria escapar-se. Desfer-se'n com d'un escafandre per bussejar. Obrir una cremallera i sortir de l'estrosi, del sobrepès, dels moviments feixucs, molt més àgils que els pensaments que els anima. Com li agradaria recuperar la lleugeresa de les primeres dècades, quan pesava 2/3 del que ara marca la bàscula. Ajuda'm a aixecar-me. Allarga una mà cap a la dona, procurant estalviar-se un prec més sòlid. Ja en té prou amb l'evidència inapel·lable i penosament acceptada de la seva debilitat. Ell agafa el braç del vell i l'estira sense gaire esforç. La mirada esmolada de l'home recorre tot el que pot abraçar, que no és gaire. Caldrà que vagi a graduar-se les ulleres un altre cop, cada vegada s'hi veu menys. No hi ha ningú pels voltants, sembla. Mira d'arribar als talons del cadàver fent el mínim esforç. Ara són les lumbars les que es ressenten de la jugada. Fer-se vell és ben trist. Agafa primer un peu i després l'altre. El cos inert i excessivament gras no hi ajuda gens. La dona, d'entrada, no entén les intencions de tota aquesta coreografia maldestra. El mira com si estigués jugant a algun joc antic amb unes regles que desconeix i es queda encantada amb aquests moviments estranys que no veu què pretenen. Estàtica, sembla haver-se convertit en una estàtua de sal, no per haver espiat per sobre l'espatlla la destrucció d'una ciutat pecadora, sinó, simplement, per haver contemplat sense voler la mort d'un home. El vell brama amb una energia que sembla impossible que ni en els plecs carnosos que li pengen a banda i banda de la cara. Va, espavila't! La dona reacciona, s'inclina i agafa el mort per sota les aixelles. Els ulls sense vida apunten directament cap a ella i té la sensació que aquesta mirada buida li travessa el cap. Li radiografia els pensaments. Què pot oferir per disculpar-se d'estar viva a aquesta cara que cau cap a un cantó que ja no representa la d'una persona? Els morts no s'assemblen mai a qui eren quan estaven vius. Què ho fa que els rostres es transformin en pocs segons en una altra cosa, en una mena de màscara estranya? Sembla que dormi, diu la gent quan vella un difunt. Però és mentida. Aquell que reposa dins el taüt ja s'ha convertit en una disfressa flonja, en una despulla, com la pell que abandonen les serps quan muden, un revestiment inútil. Empetes i rodolons arriben a la part de davant del vehicle. Aquests 3 metres d'estarabades i esforços mal coordinats s'han convertit en una feinada. Miren d'acomodar el cadàver, que no col·labora en les manipulacions poc hàbils de tots dos, al seient del conductor. Un fil de sang que ha deixat un rastre vermellós al paviment, com si un nen ratllés d'esma una línia amb un guix de color grana està tacant la tapisseria. Ara el mort
ha quedat ajagut, entrevessat, sobre els seients del davant. Si fos viu, s'estaria clavant el canvi de marxes. Els genolls li surten una mica per la porta, que la dona ha provat d'ajustar, mirant de dissimular una situació que li sembla difícil que passi desapercebuda. És d'hora, 9:15 del matí, i estan aparcats en un extrem de l'àrea de servei, un lloc discret, poc visible des de la benzinera. El vell s'allunya arrencajant cap al cotxe de la dona. Tarda una eternitat a arribar-hi, voltar-lo i asseure's amb dificultat al seient del copilot. Ella, que s'ha vist de sobte sola al costat d'un vehicle que conté un home mort, s'activa ràpidament i amb decisió, com una heroïna de conte per a nens que comprèn que si es queda quieta corre perill, endreça tot el que està fora de lloc. Recull la bossa i el bastó que havien abandonat per moure el cos, tanca les portes del darrere, mira d'esborrar amb la punta de la sandàlia el rastre sangonós que delata el trajecte minso del difunt i es dirigeix al trot cap al vi. Els seus 90 quilos de pes, ben distribuïts tot i l'abundor, torontollen durant el trajecte. Mentre corre, es pregunta què hi pinta ella enmig d'aquest erm de formigó, en companyia de dos vells, un que ja no hi és i l'altre que, blanc com el paper, espera que no se li mori ara mateix de l'ensurt. Abans de seure's al volant, no pot evitar tornar a mirar amb ulls corpresos els genolls molsuts que sobresurten, inerts, per la porta del davant de l'altre vehicle. No entenc per què no truquem a la policia o a una ambulància, insisteix. El vell du la samarreta imperi amarada de suor sota la camisa fina de lli i el cor li va a 100 per hora. Es treu un mocador blanc amb ratlles blaves a les vores, molt ben planxat, i se'l passa per la cara. No trucarem a ningú, respon, lacònic, i la dona se'l vira com si no l'entengués, com si hagués parlat en una llengua estranya, potser en rus o en mandarí. Però per què? Bé que hem de fer alguna cosa amb el mort, no? Per descomptat, contesta l'home, sense més aclariments. Doncs ja em dirà el què, li etziba ella, mentre es pregunta si pot tenir alguna mena de conseqüència haver mogut un cadàver. L'haurien de dur a un hospital i allà ja s'encarregarien del que fos. No diu res més, però el paio aquest no l'havia vist mai i considera que és el vell qui se n'ha de fer càrrec. He de fer una trucada, diu l'home, i la convida a sortir del cotxe per parlar a sol.